benvinguts a l'Ateneu. Avui comencem un petit cicle sobre Barcelona. Aquest cicle constarà de 4 conferències, la d'avui, ara la sentirem i l'anunciaré. Després, el 24 de febrer, farem una altra sessió, Competitivitat i dimensió metropolitana, a càrrec de Jordi Martí i Grau i Enric Llarg, que moderarà la periodista Mercè Ibars. I el 10 de març farem una altra sessió, també moderada per Mercè Ibars, Espai Públic i Participació, a càrrec de Joan Subirats i Carme Fiol. Aleshores, claurà el cicle, el 24 de març, Josep Ramoneda, La ciutat en el món, cultura, marca i model. Per tant, avui tenim el plaer de tenir la conferència feta per Antoni Vives, Barcelona, capitalitat, equitat i identitat, persones, oportunitats i projectes, que és la que, repeteixo, ens farà avui Antoni Vives. Antoni Vives és prou conegut. Jo el que voldria destacar és la seva trajectòria política, és coneguda la seva presència en el projecte actual de l'Ajuntament de Barcelona també. Jo el que voldria destacar és que, per tant, un polític, per dir-ho amb llenguatge estàndard per entendre'ns, però un polític especial, perquè és un polític que ha escrit novel·la, ha escrit assaig polític i el 2011 obtingué el Premi Creixells, per tant, el Premi de la Casa. Per tant, jo penso que és de molt relleu, molt important trobar-se amb un polític, amb una persona que planifica, amb una persona que està en una àrea realment complexa del nostre Ajuntament, però que té aquesta dimensió humanística en a mi molt propera, doncs, perquè fa molta novel·la històrica, per entendre'ns, i per la meva professió, podríem dir, amb el centre en la Guerra Civil, una reflexió en aquest sentit molt propera en els problemes que constitueixen la nostra societat. Per tant, per mi és un gran plaer realment que comenci aquest cicle Antoni Vives, a part de la seva qualificació en l'execució de tots aquests temes. Quan vulguis, tens la paraula. Bé, bona tarda a tothom. Jordi, moltes gràcies, president, moltes gràcies per convidar-me. Amigues i amics, digue amigues i amics perquè la major part us conec, dels que sou aquí, per tant, ha vingut la família, com aquell que diu. El primer que us vull dir és que ha vingut la família i he vingut a casa, una mica a casa meva. Ara li explicava a en Jordi i a la gent que m'acompanyava que aquí va ser on vaig fer les primeres passes com a escriptor. Em vaig fer soci de l'Ateneu quan tenia 16 o 17 anys, i la gent venia a estudiar i jo no. Jo venia a llegir, doncs, ja ho he escrit abans, Ovidi o Petrarca, i va ser on vaig fer els primers descobriments, i de fet va ser on vaig escriure els primers relats, alguns dels quals també, i aquí hi ha alguna persona que em va ser testimoni, alguns dels quals van ser els primers que em van reconèixer. Per tant, hi ha una carència molt important per mi a l'Ateneu. L'Ateneu per mi també va ser un refugi quan vaig tenir les primeres feines. Vaig començar a treballar a diversos llocs, fent de venedor, fent de responsable, que era una cosa molt grandiloquent, responsable de relacions internacionals en una petita empresa. Res, portava 4 carpetes amb 4 clients que teníem per no sé on, i al carrer Viladomat, una gent que es dedicava a comercialitzar, que ho fan encara molt bé, caixes registradores electròniques, i venia als migdies a l'Ateneu a dinar al pis aquí dalt, a la Paquita, amb Josep, em sembla, que ens feien una carn d'olla els dijous, només pels habituals, una cosa espectacular. Per tant, he vingut a casa i per mi això és molt important.
Veieu que el títol que us he posat és un títol diferent del que us ha comentat en Jordi ara fa un moment. Quan demanen els títols per a les conferències sempre és un problema, perquè sempre t'enganxen malament, s'acaba el dia que has de dir el títol, i vam dir el primer que se'ns va acudir. Ben pensat, allò que dèiem, equitat, identitat, capitalitat, no sé com ho dèiem, es resumeix en el model que avui us volem explicar. El nostre model de ciutat, allò que nosaltres defensem, és un model de creixement social. I ho vull explicar durant tot aquesta conferència, que no us ocuparà, no us amoïneu, més de 3 o 4 hores. No és veritat, és un mal acudit aquest. Ocuparà al voltant de 45-50 minuts, com a molt. I després, si voleu, podem parlar una estona. Barcelona és una ciutat que a vegades no la tenim al cap. Tinc a l'equip gent molt obsessionada que m'ha fet, a mi, agafar l'obsessió amb les xifres. Barcelona és una ciutat, per exemple, que representa el 0,3% del territori nacional i representa el 21% de la població i el 37% dels llocs de treball del país. Comences a veure coses. A Barcelona hi tenim 1.000 centres educatius i tenim 39 mercats, per exemple. I tenim al voltant, per exemple, nosaltres tenim relació, nosaltres directament, la unitat d'hàbitat urbà, la tinença d'alcaldia, tenim relació amb 700 entitats ciutadanes diferents de mode regular. I després us diré d'altres xifres. Barcelona és una ciutat de ciutats i mai no ho pensem. No us dic res des del moment en el que Barcelona, amb el conjunt de municipis de l'àrea metropolitana, impulsa l'àrea metropolitana i definim un espai en el que convivim gent molt diferent, amb identitats relativament diferents, però sempre amb un motor que ens defineix, que és un motor que nosaltres expliquem com el somni social que es va vertebrar al voltant de fa 150 anys, i hi ha un fil roig que ens uneix a tots nosaltres i ha fet que la ciutat esdevingui això que volem que vagi esdevenint. És això que ha fet també de Barcelona un veritable motor espiritual. Barcelona és un motor espiritual del país. Barcelona transcendeix Catalunya i Catalunya col·labora amb la ciutat a fer que aquesta ciutat vibri de manera especial per tot arreu. Sense entendre aquesta dimensió espiritual de Barcelona, tampoc podem comprendre el paper que juga la ciutat en la definició de la nostra identitat. Que cadascú posi sota la paraula espiritual el que vulgui. Si veniu de la tradició del catalanisme catòlic, hi posareu alguna cosa. Si veniu de la tradició del catalanisme d'esquerres, hi posareu alguna altra excepció. Si veniu de la tradició de l'àmbit del catalanisme més exclusivament cultural, hi posareu el que voldreu. Però tot això passa en una ciutat que es transcendeix permanentment a ella mateixa. I és que, de fet, defenso sempre que Barcelona és un invent per a un país més gran que el que tenim. Barcelona, que és veritablement inventada en el moment que es fa el Saló de Cent, o una mica abans, en el moment en què Jaume I decideix deixar-se del somni del nord i tira cap avall, en aquell moment s'inventa una ciutat amb unes institucions prou fortes per tal de tenir un territori molt més gran del que veritablement després ha tingut pels avatars històrics i, diguem-ho clar, per la falta de capacitat política dels catalans per vertebrar un model d'estat que veritablement ens impulsés cap endavant des d'un punt de vista estatal. Gràcies a Déu, la potència del país, la mateixa potència de Barcelona, ens ha salvat i ens ha situat on ens ha situat en aquest moment. Tot això s'explica amb mapes no tan romàntics com el que us he ensenyat, sinó mapes molt més reals com el que teniu aquí darrere. Aquest és el mapa elaborat per Fermet. Aquest és el mapa, que jo em dic, el mapa de l'espina dorsal d'Europa. Això té noms i cognoms catalans. Això és un invent real, un invent intel·lectual del senyor Joan Amorós, que per cert és el president de Fermet, que és un lobby europeu que està treballant per fer possible que aquesta vertebració sigui una vertebració real. El senyor en Joan Amorós és una persona que jo l'he coneguda, i no sé si en Joan corre per aquí, que no m'estranyaria, però jo el vaig coincidir amb ell. Molta gent que em coneix ho saben, que ho explico molts cops. Jo vaig entrar a treballar a Nissan quan tenia 23 anys, després de fer de venedor. Doncs hi vaig entrar a treballar i en Joan Amorós ja era el director de producció de la fàbrica de la Zona Franca. En aquell moment, en aquella fàbrica, hi havia al voltant de 12.000 operaris i ell era el cap de producció. Aquell home era un general de divisió. Tenia una divisió de 12.000 persones treballant per ell. En Joan em feia tanta por que quan anàvem a dinar a la cantina,
i dinàvem per una passeta i mitja, em sembla recordar. Anàvem per una vorera, el veiem a 200 metres, canviàvem de vorera per no topar amb ell. Doncs aquests homes són els homes que han fet possible la transformació del país. La generació prèvia a la meva ha fet possible la transformació del país i continuen en actiu parint projectes d'aquesta dimensió que ens continua transcendint. Per tant, no és el fet nacional perquè sí, sinó és aquella capacitat que hem de tenir permanentment d'autotranscendir-nos. Aquest és el fet espiritual del que també us parlava. Què és el que ens permet això? Això ens permet ser en el món definint una manera de ser-hi que és la nostra. Ni millor ni pitjor que les altres, que diria aquell, però és la nostra. Atacant els problemes fonamentals de la societat des del nostre punt de vista, però no renunciant a donar solució a cap dels problemes que té plantejada la societat moderna. I d'això us vull parlar avui. És a dir, aquest àmbit metropolità, que té una força que la veieu perfectament, és un àmbit metropolità que ens permet a tots nosaltres decidir i hem de voler decidir com hi volem participar, com intervenim en els grans debats del món d'una manera sòlida per fer possible aquest transcendiment permanent de la nostra realitat com a ciutat i també, si m'ho permeteu, jo no us enganyo pas, jo sóc nacionalista i, per tant, també de la nostra realitat nacional. Això és molt important. Tan important, que ara també diré una heretgia per a algunes persones, per mi és molt més important això que l'eina final de la que ens servim. És veritat que jo faig política perquè desitjo que el meu país sigui un país independent, però no és tan important això com el fet que nosaltres ens enfoquem cap al futur donant resposta a tots i cadascun dels reptes que tenim plantejats com a societat, nosaltres i les societats occidentals. Per mi hi ha tres reptes fonamentals que són els que vertebren el nostre model de ciutat. Són reptes per a Barcelona i són reptes globals al mateix temps. 1. El repte de la legitimitat democràtica. 2. El repte econòmic i social, com generem oportunitats. I 3. El repte ecològic. Tots tres van junts, i ara us ho explicaré. Tots tres van junts per un servidor, i tots tres van junts pel govern de la ciutat, i tots tres van junts per la gent que més o menys treballa amb mi. Hi ha gent que treballa amb mi que no pensa igual que jo, però vaja, la gent que treballa més a prop meu tendeix a pensar, tenim tots a pensar d'una manera semblant. Comencem pel repte democràtic, pel repte de la legitimitat democràtica. En aquests moments és evident que tenim un problema associat a aquesta legitimitat. Per què? Perquè s'ha posat al damunt de la taula el fet que no n'hi ha prou amb la democràcia representativa. Els que sabem, n'hi ha alguns que són professionals d'això, n'hi ha alguns que som afeccionats, els que sabem una mica d'història, sabem que no és nou. Em sembla que era John Adams, un dels primers presidents, de fet el segon president dels Estats Units, ja deia que la democràcia representativa tenia un virus intern que feia que es mengés ella mateixa. I nosaltres sabem que en el període entre guerres, parlo de les guerres Primera i Segona Guerra Mundial, es va posar en qüestió la democràcia representativa amb els resultats que hi va haver. Períodes de crisi molt intensos. En aquests moments també es posa en qüestió la democràcia representativa i es diu que hi ha altres formes de democràcia. La democràcia directa, diuen. No serem tan ingenus, ni seré tan... no m'ha molt dit, i sé el pa que es dona, i tothom sap que les formes de democràcia representativa que hem tingut fins ara han de ser perfeccionades. No en tenim prou amb la legitimitat que es dona al vot que es produirà, per exemple, a Barcelona, d'aquí 3 mesos a les urnes. No n'hi ha prou amb això. Ep, no n'hi ha prou, però sense això no hi ha democràcia. Sense les cambres no hi ha democràcia. Què és el que ha de passar? Hem de perfeccionar aquesta democràcia amb processos de participació que siguin reals, que no siguin una camama. No pot ser confondre la gent explicant que hi ha una manera de participar en democràcia que no existeix, que és uns quants fan veure que hi ha unes reunions determinades i aleshores algú sempre decideix per un altre. No pot ser. Hi ha d'haver, això sí, una perfecció del procés democràtic a través de processos de participació. Les fotografies que teniu aquí darrere són fotografies relacionades amb processos reals que hem dut a terme, per exemple, a la plaça de les Glòries, on sense la participació que hi ha hagut real dels veïns hauria estat impossible convertir això que teniu aquí darrere en el que avui està esdevenint. Aquest plus de legitimitat que la gent exigeix
perquè avui tenim capacitat, encara que només sigui via tecnologia, de parlar directament, és un plus de legitimitat que els poders públics hem d'anar buscant. Això ens ha permès, per tant, treballar a Glòries, això ens ha permès modificar punts molt petits a la ciutat en els que fins ara era molt difícil d'intervenir-hi. La visió que ens dona el ciutadà és una visió molt més aproximada a la sensibilitat del dia a dia, del que moltes vegades nosaltres tenim a l'hora d'oferir una visió, i aquesta relació ens dona la possibilitat de fer aquestes actuacions. Hi ha exemples diversos, hi ha un exemple a les Corts, que és el districte del que també soc regidor, però hi ha un exemple a Vallcarca, on hi tenim un problema molt greu de fa molts anys per determinar què és el que passa sota el pont de Vallcarca. Hem anat guanyant espai de derelicte urbà per tal de, mentre no decidim el que es fa, poder-lo utilitzar. Estem treballant molt, hi ha desacords molt importants entre veïns, entre operadors públics i privats, però hem d'anar treballant en cadascun d'aquests aspectes. Al final, i us vull parlar d'identitat també, jo penso que tenim un problema de parlar de debò de les coses que importen, i la identitat és un element fonamental del que ens defineix. No hi ha projecte polític sense un projecte d'identitat associat, no hi ha, ja que veig algun molt bon arquitecte per aquí, no hi ha un bon projecte arquitectònic sense una fortíssima identitat arquitectònica, no hi ha projectes ecològics o projectes empresarials sense que hi hagi una veritable identitat corporativa o sense que hi hagi una cerca per una veritable identitat del que ha de ser l'espai natural en el que vivim. Doncs bé, tots i cadascun d'aquests projectes legitimats democràticament per un servidor han d'estar basats en la recuperació d'una identitat preexistent. Recuperació no vol dir tornar aquí darrere. El que teniu aquí darrere són imatges del rec Comtal. El que hi ha en una d'aquestes fotografies és la plaça de toros de la Monumental. I la Gran Via, ningú està dient que la Gran Via ha de recuperar el rec Comtal com és aquí. Però és imprescindible que tothom valori que hi ha hagut durant molts anys, durant molts segles, de fet, hi ha hagut un rec Comtal que ha provit d'aigua una part de Barcelona i que es pugui explicar i que això formi part del paisatge quotidià de tots els barcelonins i de totes les barcelonines. I valorar vol dir això, i no us sorprengueu que posi un comerç. Valorar vol dir això. Valorar la identitat vol dir que nosaltres som capaços, que és una de les feines que estem fent, d'entendre que hi ha comerços, jo en dic, d'interès general. Comerços que ens ajuden a explicar-nos el que som. No vol dir que hàgim d'estar casats en comerços en els que mai no hi aniríem. Això és un desastre. Però sí que aquesta senyora ens explica que és possible vendre gra o llegums, d'una manera que fa impossible que ningú la guanyi vendre llegums a Barcelona, perquè tots nosaltres tenim ganes d'anar comprant aquí. Això també és valorar la identitat. Això també és aproximar-nos a la realitat d'una manera diferent. En el petit detall i en el gran detall. Hi ha cap monument tan important des del punt de vista d'identitat com les xumeneies de la tèrmica del Besòs, a l'àrea metropolitana? N'hi ha cap, d'igual? No. Jo recordo quan el meu pare, que és mecànic, anava l'any, això devia ser l'any 69-70, a reparar les retros que estaven a 30-40 metres d'alçada, que estaven aixecant les xumeneies. Per tant, jo en vida he pogut veure com aquesta baluerna màgica que ha proveït d'electricitat als barris del Besòs i una gran part de Barcelona, he vist com entrava en servei i com ha deixat d'entrar en servei. La identitat també és transformar aquest element que ens identifica en un element que ens projecti cap al futur i que permeti que la transformació que estem duent a terme del Besòs, del riu Besòs, que està passant de ser una frontera entre municipis a una frontissa entre diferents municipis, perquè sabeu que hem creat aquí un consorci que fa que la ciutat de Barcelona, amb Sant Adrià, Santa Coloma, Montcada i Reixac, treballem conjuntament per fer que banda i banda de riu parlin exactament el mateix llenguatge, ha de trobar en la redefinició d'aquestes xumeneies l'element central de la valorització d'un espai que necessitem revaloritzar. En el gran detall i en el petit detall també. Imprescindible, com el que ha passat
a la plaça Gala Placídia. Obvio el fet de que s'hi va canviar els cavallitos del com es deia allò, el Caspolino, per un magnífic edifici que és el gossatge al Col·legi d'Economistes. Però des del Col·legi d'Economistes de Navall, la plaça Gala Placídia era això que teniu aquí darrere fa 4 dies. Si nosaltres haguéssim oblidat aquesta dimensió identitària, que al final també vol dir de persones, no hauríem fet el que ha passat a la plaça Gala Placídia. És a dir, una aposta per entendre que és possible canviar allò. Suposo que no es penjarà ara, això que faré ara. Això era la plaça Gala Placídia fa 4 dies. Ja arreglada, eh? No és la plaça Gala Placídia quan érem joves, és la que estava arreglada per això. Aquest és el motiu pel qual la legitimitat de la que us parlava, la legitimitat democràtica, va associada a la participació activa dels veïns, però també va associada al fet que la política torni a posar la persona al centre de les seves prioritats. Això pot sonar a tocada de violí fabulosa, si no fos perquè tenim unes proves que ens ho demostren. Si m'ho permeteu, n'hi ha una altra de prova. I és el fet que fins fa 4 anys Barcelona tenia al voltant de unes 120 visites l'any per fer visites oficials, per entendre què és el que s'ha de fer, per tenir intercanvis. En aquests moments rebem al voltant de 250 delegacions internacionals ja directament per parlar de model urbà. I hem vertebrat, i això és gràcies als nostres amics de Barcelona Regional, a l'esforç que es fa des d'Hàbitat Urbà, al que estem fent des de l'àrea metropolitana en conjunt, hem vertebrat un sistema precisament per atendre i fer que ciutats, us he posat aquí darrere, ciutats amb una personalitat tan potent com Hong Kong, de fet, em sembla que és el dia 10 de març, serà aquí el govern de Hong Kong per parlar de fronts marítims, serà aquest el moment en el que anirem veient com la feina que estem fent a Hong Kong és una feina basada precisament en el model que nosaltres defensem, o la feina que fem a Rio de Janeiro, o la feina que estem fent en aquests moments a Nova York, fent amb el govern de la ciutat habitatge social. És a dir, la capacitat de modelitzar en base a una identitat determinada, forta, ens permet anar pel món definint un model que és el propi, adaptant-lo, això sí, a cadascuna de les condicions. Això no tindria cap mena de mèrit si, a més, no ens atrevíssim a fer-ho des del cor de la ciutat. I la Rambla és un exemple fonamental de tot això. I un dels reptes que tenim en aquests moments plantejats és com fem que la Rambla, que és aquest espai pel que hi passen al cap de setmana 350.000 persones, està molt aviat dit, i on només hi ha empadronades 1.000 persones, la major part d'elles estrangeres, nosaltres hem de fer que la Rambla torni a ser un espai, amb les actuacions que es decideixin, un espai per viure i un espai per veure, però sobretot un espai on hi tornem a viure i tornem a crear. D'aquí que hagin fet una aposta molt important per ampliar voreres a tot arreu, per ampliar l'espai públic a tot arreu, per reduir el pes del vehicle privat a tot arreu, d'una manera natural com estem fent, és el model de creixement social en la primera pota de la legitimació. Hi ha molta gent que igual, els més joves, igual no sabeu qui és aquest senyor que tinc fotografiat aquí darrere. Els més grans sí que ho sabeu. Sí, hi ha gent que fa el Casamor i el García Poga, fan home, home. Sí. Després en trobo algun altre que també, no, vosaltres sabreu, home, home, però hi ha molta gent que no sap qui és. Us he parlat d'identitat. Us he parlat de legitimitat democràtica, us estic parlant d'ideologia. I algú us podria sorprendre que en una conferència on es parla de ciutat, parli d'ideologia. No sé fer-ho d'una altra manera. Els que som més o menys deixebles d'en Termes sempre definia el catalanisme com un arc de Sant Martí. Un arc de Sant Martí amb colors diferents, però tots enfocats cap a una mateixa banda. Una de les darreres lliçons en aquest sentit seria el llibre d'en Fontana. El llibre d'en Fontana, que és un home que tota la vida ha defensat ideològicament el mateix, però acaba fent un llibre, que és el llibre, jo diria, testament ideològic, en el que diu que tot plegat gira al voltant de la construcció d'una identitat. D'aquí que sigui tan important entendre que del que parlem és d'això. Del que parlem és de com nosaltres agafem, enganxem la màxima vibració de la ciutat en un moment determinat. Aquesta senyora, també alguns sabeu qui és, la Carmen Amaya, i aquests senyors, molts ja no sabeu qui és, només ho saben els més joves, és la troba Kung Fu. És com nosaltres
nosaltres, nosaltres i molts dels que som aquí, ens emparem del que passa per comprendre com ens llancem cap endavant. Sense fer això, és impossible valorar que la nostra capacitat d'elaborar models és una capacitat que té a veure també amb les nostres ambicions nacionals. I sense valorar aquesta capacitat, una capacitat basada en el que creiem, i el que creiem com ha de comportar necessàriament benestar, estabilitat i oportunitats, sense això, oblidem això altre. I és que la ciutat, nosaltres pensem, ens ha d'oferir les possibilitats necessàries per donar les oportunitats que estan faltant. Dit d'una altra manera, en una societat que està sedegada de democràcia, jo dic, nosaltres diem, que no hi ha possibilitats de democràcia sense generar les oportunitats necessàries de creixement. I això passa a la ciutat. Hi ha d'haver el llançament d'una nova economia basada en la ciutat que ens permeti oferir les possibilitats necessàries en el camp, precisament, de les oportunitats econòmiques. En el camp de l'habitatge. Tenim reptes molt importants en el camp de l'habitatge. Nosaltres som una ciutat que ha transformat molts metres de front de ciutat, molts metres, Barcelona ha fet un canvi, però que no havia reservat ni un sol metre quadrat públic per fer habitatge social de lloguer. Per tant, hem de pensar molt bé com proveïm el futur de cara que no ens enganxi els canvis socials que es poden anar produint. Per això, nosaltres som absolutament partidaris del retorn de la ciutat productiva. A Barcelona, entre l'any 2000 i l'any 2015, el pes del que és la indústria de la ciutat ha caigut al voltant d'un 15%. Això ha de frenar-se completament. Nosaltres som industrialistes, encara que sigui només per tradició personal d'alguns de nosaltres, però nosaltres defensem que la indústria, la producció, és absolutament necessària. Necessitem mixticitat productiva a la ciutat. És imprescindible que això passi. I avui, que no us puc parlar ni molt menys de tot, posaré el focus, per exemple, aquí baix, en aquestes imatges que teniu aquí, que són unes imatges relacionades amb el clúster nàutic. A Barcelona hi tenim la fàbrica de reparació de iots més important del món. 2.500 llocs de treball directes relacionats amb reparació de iots. Vol dir ebenistes, vol dir dissenyadors, vol dir fusters, electricistes, vol dir enginyers. Estem parlant d'això. La fàbrica de Nissan, que és molt a prop d'aquí, que és a dins del terme municipal de Barcelona. Per cert, Barcelona és l'única ciutat de l'OCDE que té una fàbrica, la fàbrica segurament més moderna d'automoció del món, a dins del terme municipal, a 10 minuts del centre de Barcelona, i això s'ha de valorar i ho hem de preservar i no pot canviar. Barcelona té el Torrent Estadella, té el polígon industrial urbà també, no zona franca, l'urbà pur més important també del sud d'Europa, que és el del Torrent Estadella, on hi tenim fàbriques tan importants com la Puig, fàbriques que van ser convidades a tancar només fa 10 anys, perquè es pensava que era bo que allà s'hi posessin oficines i habitatges o d'altres coses, doncs nosaltres volem que aquesta activitat productiva es quedi a la ciutat. I l'hem de potenciar. I aquí ens ha d'ajudar tota la comunitat, els que pensen, els intel·lectuals, els arquitectes, els urbanistes, els economistes. Tothom ens ha d'ajudar a defensar aquesta capacitat productiva de Barcelona, que és en el pur ADN de la ciutat. Un ADN que a vegades ens fa oblidar que nosaltres hem construït un eixample i mig damunt de l'aigua en els darrers 15 anys. El port de Barcelona, que representa al voltant del 15% del PIB de la ciutat i de la metropolitana, hem construït un eixample nou a la ciutat que ens permet treballar d'una manera diferent en base a uns criteris que pensem que són els bons. Aquí, en aquest plànol que teniu aquí, hem destacat només el sistema Montjuïc. Nosaltres, Hàbitat Urbà, a la tinença d'alcaldia que m'honoro en dirigir, treballem en base a sistemes. Un sistema és un projecte de projectes. I un sistema, ja ho diu el nom, no busca tant el projecte per se. Barcelona no creiem que hagi de ser un conjunt de projectes aïllats, ja em perdoneu els arquitectes, no és el projecte de l'arquitecte A o de l'urbanista B, sinó que ha de ser un sistema integrat. Aquest és el sentit del sistema. Aquest sistema, aquí en teniu uns quants destacats, teniu
el del que us vull parlar, que és el sistema de Montjuïc, però hi tenim el de la Diagonal Verda, i tenim el del Besòs, i tenim les Portes de Collserola, tenim les Superilles, i tenim el Delta Llobregat, en tenim uns quants. Avui us en parlaré d'un parell només, però us en parlaré perquè entengueu el funcionament de tot això. Quan nosaltres parlem de sistema, estem parlant d'això que teniu aquí. El sistema de Montjuïc, us heu de posar la muntanya de Montjuïc al cap, però aleshores heu de veure que al voltant de Montjuïc hi passen coses. I tenim el passeig a la Zona Franca, amb la fira a tocar. Seria aquella imatge d'aquí dalt. Aquests són senyors, bàsicament són senyors, que van al Mobile World Congress. Podria ser el govern grec, que també tots són senyors, però no, és el Mobile World Congress. I tenim, ja us n'he parlat, el clúster nàutic. I tenim a la muntanya dels museus, que seria la cara de Montjuïc que dona a la plaça Espanya. I tenim el que podria representar el paral·lel amb la seva aposta per la gastronomia de qualitat. I tenim diversos àmbits que tots per separat són alguna cosa, però que tots junts representen un canvi copernicà en l'estructura de la ciutat, però també en els projectes que hem de fer possible que vagin allà. I aquest és l'encàrrec que fem aleshores nosaltres en els nostres professionals, i no només els nostres, sinó a la gent que col·labora amb nosaltres. Aquest ha estat un dels elements parlats, per exemple, al Consell Consultiu de l'Hàbitat Urbà, que presideix en Carles Ferreter. Això dona sentit a projectes que hi ha gent que diu que no entén, com per exemple el projecte del Morrot. Quan nosaltres diem que volem que l'actual escalèctric, que l'actual vial on tots estem acostumats a quedar atrapats en el Morrot es converteixi en un passeig de cornisa a 20 per hora pels cotxes que connecti el paral·lel amb el passeig a la Zona Franca, fent que la ronda passi per sota i podem connectar després amb uns molls que entraran en desús relativament de pressa per fer-hi més Port Ciutat, el del que estem parlant és el sistema de Montjuïc, família. El que estem fent és ajuntar d'alguna manera allò que necessitem sumar al voltant de la muntanya de Montjuïc per fer-ho possible. Del que estem parlant és una ciutat, per tant, sense davants ni darreres. Una ciutat on cada racó és capaç d'afegir valor a la mateixa ciutat. Una ciutat on el Morrot hi juga, on l'esplanada dels museus hi juga. Per qui no ho sàpiga, l'esplanada dels museus és un projecte que pretén convertir, que convertirà de fet, els actuals pavellons de Victòria Eugènia i Alfons XIII en extensions del Museu Nacional d'Art de Catalunya, connectats amb una estructura que s'està treballant en aquests moments, connectats tant amb la Fundació Més Van der Rohe com amb la Fundació, com amb el Caixa Fòrum, exactament. No tots són flors i violes. Hi ha un contramodel. Hi ha un contramodel molt important. És el contramodel que ens ha donat la Sagrera. La Sagrera té un problema, i és que nosaltres pensem que és un projecte, com se'ns va dir en el moment que vam aterrar el govern, d'impossible realització. I és que només cal veure la situació en la que està. No vol dir que no avancem en aquest moment, però la Sagrera és un projecte que estava basat en pagar-lo a partir de la bombolla immobiliària. És a dir, les plusvàlues generades per la venda dels pisos que s'havien de posar a la Sagrera havien de pagar gran part de la festa. En el moment en què la bombolla se'n va anar a Norris, la Sagrera se'n va anar a Norris. I per això nosaltres hem hagut de fer mans i mànigues per reprendre la marxa amb un model diferent. Aquest és un model que no té en compte la dimensió real de la ciutat. És un model que per ell mateix pot ser bo, però que no té en compte allò que hauria hagut de tenir en compte des de bon començament. I era com s'integrava tot això en una idea més gran de ciutat. Com fèiem possible que hi hagués una integració amb les diagonals verdes de la ciutat? Com connectem el mar a través de la Ciutadella amb el Besòs del que parlava abans? Quin paper hi ha de jugar aleshores la Sagrera en tot això? Tenia sentit pensar només en un parc lineal, amb uns edificis pantalla que trencaven la lògica de l'Eixample allà? Podíem pensar en ple segle XXI que era lògic que hi hagués una desconnexió entre Sant Martí i Sant Andreu? Nosaltres creiem que no, i hem hagut de remar molt. I per tant, el que té sentit per nosaltres és treballar d'una manera diferent. Ara us explicaré molt ràpidament la Superilla del Clínic, que és una manera integrada de fer les coses. Sabeu que tenim l'Hospital Clínic, molt a prop hi tenim
l'escola industrial, i alguns pensem que allò que és essencial, allò que és essencial per a la ciutat, pensant en ciutat productiva, és fer que el lloc de creixement del Clínic, el lloc natural de creixement del Clínic, sigui l'escola industrial. Això ens permet integrar veritablement els dos edificis històrics, ens permet recuperar la idea d'identitat de la que us parlava abans. Sabeu qui és aquest? Aquest senyor és el que va fer l'estació central de Nova York. Aquest és en Guastavino, però també és el que va fer la fàbrica de l'escola industrial, la fàbrica de Can Batlló, i que va fer també d'altres edificis emblemàtics a tots els Estats Units. Doncs bé, a nosaltres ens agradaria que en aquest gran edifici d'en Guastavino hi passés això. I l'única manera que això passi és tenint aquesta visió integrada que posa totes les disciplines professionals al servei de la idea del creixement social. No hi ha una manera unívoca de pensar, sinó que s'ha de pensar d'una manera absolutament integrada. Això ho fem nosaltres perquè som Hàbitat Urbà, perquè algú podria dir, coi, i tu, tio, per què expliques tot això aquí? Doncs ho explico perquè nosaltres pensem que hem definit un model en el que aquestes diferents disciplines s'integren sota una mateixa responsabilitat política, però també una sola responsabilitat de gestió. Aquest plànol que teniu aquí darrere, que forma part de les idees del nostre gurú Vicent Guallart, doncs aquest plànol explica en quin àmbit es desenvolupa la ciutat. I si aquí no es llegeix bé, però si veiéssiu els verticals, a dalt hi teniu el sol i les muntanyes, ja es veu clar, però si ho llegíssim bé, aquí tenim unes verticals on hi ha el cicle de l'aigua, el cicle de la matèria, el cicle de l'energia, el cicle de la informació, etc. I tenim uns horitzontals on hi tenim des d'un pis fins al món, passant per l'edifici, l'illa, la superilla, el barri, etc. I tenim una dimensió fonamental, la manera com ens comuniquem. Ens comuniquem de manera diferent avui dia. Avui és possible parlar punt a punt. Avui dia és possible, això que diuen, parlar de Big Data. Big Data no és res més que enganxar dades de tots nosaltres, posar-les a l'espremedor i començar a treure conclusions. Conclusions per millorar la qualitat de vida. Tot això passa, doncs, per l'àmbit d'Hàbitat Urbà, i això és el que ens permet tenir aquesta visió integrada de la ciutat. Una visió integrada, integradora. Molt bé. Parlaré 10 minuts més, només. Ja tenim dos els reptes. La legitimitat democràtica. Tenim la necessitat de reconvertir la ciutat, de tornar la producció de manera diferent al cor de la ciutat. La producció a Barcelona tornarà amb xumaneies, la producció a Barcelona tornarà d'una manera diferent, i això s'està fent possible. Ho hem de fer molt més possible. Hem de treballar en base a sistemes integrats i integradors que posen precisament l'arquitectura, l'urbanisme, que posen l'economia, que posen la sociologia, l'antropologia, que posen, si m'ho permeteu, després us ho explicaré un moment, la literatura al servei d'aquest creixement social, la cultura en general, com hem vist fa un moment. Però aquesta idea integradora, aquest sent el món amb els reptes fonamentals, no té sentit si no ens fem preguntes fonamentals. I us ho estic dient molt seriosament, i crec a mort en això. Si no ens fem preguntes fonamentals, i la pregunta fonamental és: el nostre benestar ha de ser a costa del malestar dels altres? La responsabilitat que té el món occidental sobre el benestar i el malestar dels altres és fonamental. Aquí també hi ha una part de la legitimitat que li manca a la idea de democràcia representativa. Com podem nosaltres anar a donar lliçons de democràcia representativa pel món quan nosaltres som responsables de portar dolor a altres llocs del món per tal de tenir el benestar que ens proporcionen, per exemple, les energies que consumim per tal de viure bé? Aquesta és una pregunta que ja no es pot destriar del nostre dia a dia. Nosaltres tenim una consciència que hem de fer servir. Els que provenim d'una certa tradició intel·lectual, alguns em coneixen bé, els que som allò socialcristians, aquests catòlics que diuen alguns, tenim una consciència moral que fem servir per aquesta mena de coses quan parlem de política. S'acaba de publicar una memòria magnífica, una biografia del bisbe Carrera. Si analitzem el que ens deia el bisbe Carrera en els seus escrits, veiem tot això. D'altres provenen d'altres tradicions.
Però totes les tradicions intel·lectuals que per mi valen la pena són tradicions que apel·len a la consciència individual i col·lectiva del nostre poble. I com que abans m'he posat molt xulo parlant de model i que ens venen a veure pel model, ara us diré una altra cosa. Jo no reposaré fins que nosaltres no siguem capaços de ser model tant per allò que és físic com per a la gent que està acampada aquí. És a dir, no hi ha model Barcelona bo de creixement social fins que el nostre model no sigui també bo per ells. I sense aquesta simbiosi perfecta no podem mirar endavant. Per això, nosaltres hem considerat que l'autosuficiència energètica és un dels pilars fonamentals sobre els que hem de treballar. Ens falta molt, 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 molt. Per qui no ho sàpiga, l'autosuficiència energètica bàsicament és això que teniu aquí. Hem de passar d'una producció centralitzada a un model de producció descentralitzada de l'energia. En aquests moments estem començant. Tenim, vaig a la filmina fonamental, tenim en aquests moments un 2% d'autosuficiència energètica del conjunt de la ciutat. El 47% de l'energia que fan servir les dependències municipals ja és generada pels edificis municipals o per entitats municipals. Això ja és un pas molt important cap endavant. Estem a punt de crear un operador energètic públic també, que vol dir que nosaltres ja podrem comercialitzar l'energia, oi que sí, Valdés? L'energia que produïm. Tot això és molt important. Són passes cap endavant, però estem parant taula només. Només parant taula. Hem d'avançar cap a això. Hem de tenir molt clar també que no hi ha possibilitat, he fet riure alguna cosa, encara no he fet cap acudit, hem de també tenir molt clar que no hi ha possibilitat de parlar de qualitat de vida de debò sense fer que la naturalesa, sense fer que la natura penetri de manera adequada a la ciutat. En aquests moments la naturalesa que penetra la ciutat bàsicament des de la muntanya són animals a quatre potes que es diuen porcs senglars. Hem de fer que, a part dels porcs senglars, Martí, on ets? A part del porc senglars, que baixi alguna altra cosa cap a la ciutat, d'aquí que tinguem projectes com el de les portes de Collserola, que hem de tirar endavant per fer que la naturalesa penetri veritablement a la ciutat. El creixement social també està associat a la qualitat d'allò que respirem, de la qualitat d'allò que fem. Ja que tenim unes imatges tan fantàstiques de la muntanya de Collserola, també us he volgut posar aquestes imatges dels nostres profetes. Una gent que ens ha explicat, quan ningú no se n'adonava, que la ciutat saltava a la carena. Això ho feia en 1883 el senyor Verdaguer, el mossèn Locu, que de Locu tenia molt menys del que segurament la gent es pensava. Ell feia de profeta. O això ho veia en Maragall, quan ens deia que aquesta ciutat massa vegades fa les coses per punt. Quantes vegades Barcelona ha estat exemple de fer les coses per punt, inclús a la nostra societat, nosaltres mateixos. Aquesta encisera que deia ell, que ens l'estimem tant. O en Pere IV, que diu, em sembla que el vers final és de la seva de Barcelona, és tu que estàs prenyada del futur de la ciutat o del futur del país. Aquest està prenyat del futur de la ciutat és allò que nosaltres hem de ser conscients que estem elaborant en aquest moment. Aquest amor radical que en Margarit, que a més és un home que s'ha dedicat a construir físicament la ciutat, això que ha defensat, tota aquesta gent actuen sobre nosaltres per explicar-nos què és allò que hem de projectar cap al futur. És aquesta dimensió, també espiritual, us n'he parlat al començament, tan important per tots nosaltres. Jo quan era petit feia coses que els pares m'hi portaven i una de les coses que fèiem un cop per setmana era anar a veure en Xirinacs. Quanta gent sap qui és en Xirinacs? Bueno, molts ho sabeu perquè sou molt joves, tan joves com jo, però hi ha molta gent jove que no té ni idea qui és en Xirinacs, els que hi ha aquí. Aquest senyor és un senyor que després fa la seva vida i podem jutjar-lo com sigui. Però aquell moment de testimoniatge en el que s'havien de tenir molts pebrots de debò, no dels pebrots dels jugadors del Barça, que també a vegades els necessitem que els tinguin, sinó pebrots de debò per asseure's davant del model i fer testimoni perquè hi hagués amnistia. Un gest com aquell era un gest que a nosaltres ens permetia veure futur, els hi permetia als pares això. Pensés el que pensés el senyor Xirinacs, no estic ara jutjant-lo per res, estic només dient un gest com aquell. Qui ens havia de dir en aquell moment que avui els nostres somnis estarien fets el que estan fets? Estem parlant de l'any 76, eh? No estem parlant de la prehistòria. Aquells somnis i la nostra actuació
de tots nosaltres, no dic del govern ni molt menys, no me l'interpreteu, la nostra actuació com a societat, com a Barcelona, que es transcendeix a ella mateixa, fa que el Mobile World Capital no serveixi pels senyors aquells que heu vist. Tot això és un mitjà. El fi és que aquests nens, algun d'ells autista, siguin els primers nens del món que tenen unes tablets que fan que es puguin comunicar amb l'exterior. O bé que quan nosaltres defensem que hi hagi ateneus de fabricació, que us ho explico en 3 segons el que és, a la Ciutat Meridiana, on vas a parar? A la Ciutat Meridiana has de fotre un ateneu de fabricació? A la Ciutat Meridiana hi posem un ateneu de fabricació. Què vol dir? Un centre cívic públic amb tecnologia de l'MIT, que vol dir el centre de recerca més important del món, en el que persones de totes les edats hi van a llegir, hi van a aprendre a fer fabricació d'una manera que fins ara no s'ha fet. Aquestes màquines que veieu aquí, que estan treballant aquests nois i aquestes noies, que alguns d'ells són enginyers i altres no són res, són màquines que són capaces de fer tasses, ampolles, micròfons, xips, plaques integrades, i això ja està passant en aquests moments a Barcelona. Aquests centres canviaran les nostres vides en molt poc temps. Quan en Verdaguer veia la ciutat que ja saltava la carena, i no era veritat, la veia ell aquí dins, però no era veritat, nosaltres potser també veiem una altra ciutat que salta una altra carena, que no és veritat, que no la salta encara, és com l'autosuficiència energètica, però la veiem. I això també forma part de l'Oda Nova Barcelona. O bé, quan la gent es queda sola i no sabem com atendre-la, i resulta que les tecnologies de la informació, integrades amb una bona manera de fer habitatge social, integrades amb uns carrers que ens permeten passejar-hi, amb voreres més amples, amb terrats per viure-hi, no per anar-hi a posar llit, per tornar-hi a estendre la roba, per tornar-hi a posar unes plantes, això pretenem també, aquest senyor que potser no pot sortir, però que sí que pot agafar l'ascensor i pot anar a prendre l'aire a dalt del terrat, això defensem. Aquesta és la ciutat sobre la que treballem i aquesta és la ciutat que per nosaltres defineix el nostre model de ciutat, el model de ciutat de Barcelona que nosaltres defensem pel que treballem, que és un model de creixement social. I això és el que us volia explicar. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per ser aquí i fins a la pròxima o per les preguntes que m'hagi de fer.